Tu saps què és el dia de l'excés de la Terra? Potser et sona, però això, que és el dia en el qual la demanda de recursos naturals per part del conjunt de la humanitat en un any supera el que la Terra és capaç de regenerar en tot aquell any. És a dir, que pràcticament mesura allò, el nostre ús dels recursos naturals i allò, els límits planetaris, no? que ens dona realment perquè podem utilitzar. Aleshores, aquell dia marca el dia quan realment acaben els recursos per a l'any. I normalment, a nivell global, això acostuma a ser últimament a l'agost, fins i tot últimament tendència a juliol, és a dir, que a partir de juliol ja estem utilitzant els recursos de l'any vinent, per dir-ho d'alguna manera. És a dir, que com arribéssim a la meitat del mes i ja no tenim... Sí, ja tirem d'estalvis, no? Exacte. Però els estalvis és realment això que no tenim. És a dir, que no és això com imaginari els diners, sinó és la destrucció planetària i l'impacte mediambiental que estem generant.